Hola, què tal? Com esteu? Soc la doctora Magda Carles, soc especialista en dietètica i nutrició i tinc la sort de formar part de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició i és en nom d'aquesta acadèmia que m'encanta donar-vos consells cada setmana perquè la vostra dieta sigui millor. Bé, no cal dir que ara ja estem en fase 3 o amb la nova normalitat, en el millor dels casos. Per tant, tenim que estar ja molt més contents. Sembla que aquest malson ja va quedant enrere. La nova normalitat o la fase 3 vol dir, entre moltes altres coses, que segurament estarem molt més a l'exterior. I, per tant, també vol dir que la radiació solar serà molt més gran sobre la nostra pell. Doncs mira, com que això passarà, i passa, he pensat, per què no parlem de quina dieta s'ha de fer per mantenir la pell en forma, tenint en compte que ara acaba de començar l'estiu i que, per tant, el sol és més fort. Bé, el primer que s'ha de dir és que no hi ha pell en forma si la dieta no és equilibrada. Per què? Perquè la pell és un òrgan importantíssim, és un òrgan com el fetge o com el cor, amb les seves funcions. Per exemple, una funció de la pell és la termorregulació. Per què suem tant a l'estiu? Doncs molt senzill, perquè amb la suor fem que la nostra temperatura corporal no vagi pujant indefinidament. Regulem la temperatura del cos i moltes altres coses, evidentment. Vull dir que és important que estigui bé la pell. No només que ens fixem si hi ha arrugues o no, sinó que té que estar en forma per la nostra pròpia salut. Per tant, el primer, una dieta equilibrada. El segon, jo diria, hi ha d'haver-hi una bona hidratació. Per què? Perquè una pell que està hidratada no només serà més maca i tindrà menys arrugues, que també, sinó que serà una pell que tindrà molta més protecció a cara a l'exterior, tant si és el sol com si són altres agents com la contaminació. Per tant, la pell ben hidratada. El tercer, hi ha nutrients que són especialment importants, com per exemple la vitamina C. Per què la vitamina C és tan important per la pell? I de fet hi ha molts cosmètics que són de vitamina C. Doncs perquè la síntesi de col·làgen, que és una proteïna que forma part de la pell i que és important per la seva textura i la seva salut, doncs per sintetitzar-se el col·làgen, la vitamina C és imprescindible. Ja sé que sabeu on està la vitamina C, evidentment està a la fruita i la verdura. Com que sempre hem dit que una dieta equilibrada ha de tenir fruita i verdura, doncs no hi ha problema. Si mengeu fruites i verdures tindreu aquesta vitamina C. Els cítrics en tenen molta de vitamina C, les maduixes també, etc. Els fruits vermells tots en general són molt alts en vitamina C. Recordeu que per conservar aquesta vitamina cal que la fruita la peleu i la mengeu, que no la manipuleu molt, que no la tingueu talladeta a la nevera molts dies, perquè llavors ens perd absolutament tot. D'acord? Per tant, primera cosa, vitamina C. El segon és la provitamina A, el beta-carotè. Per què? Perquè ens dona un pigment a la pell que la protegeix del sol. On hi ha aquesta provitamina A o beta-carotè? Doncs mira, a les pastanagues, aquests préssecs de vinya tan bons que ara, és més cap o més d'agost, però ara hi ha préssecs grocs. Aquest pigment groc ens va molt i molt bé per mantenir la pell en forma. Els albercocs, els melons aquells que també són grocs, que són boníssims, però boníssims, Tot el que sigui groc ens interessa per la nostra pell. Per tant, ja tenim fruita, verdura, fruites i verdures amb pigment groc i, evidentment, ens interessa no tenir carència de ferro. Per què? Perquè el ferro porta l'oxigen a totes les cèl·lules i si estem anèmics, doncs la nostra pell estarà menys oxigenada. On està el ferro? A veure, el ferro tots sabem que està a la carn, als ous, als llegums. Amb una dieta equilibrada, normalment, no hi ha dèficit de ferro. Per això les persones anèmiques tenen aquella pell tan blanca, estan tan pàl·lides. Falta color, falta color. Per tant, aquestes coses s'han de tenir en compte. Qui està molt anèmic molt sovint? Doncs les dones amb edat fèrtil i que tenen menstruacions molt i molt abundants, per exemple. Ara, persones que fan dietes massa dràstiques també poden estar anèmiques. D'acord? Per tant, dieta equilibrada, aigua, fruita, verdura, fruites i verdures de color groc i controlar el nivell de ferro. Ara, tot això no farem res si no ens posem un bon cosmètic per cuidar la pell, si prenem massa al sol, atenció al sol, no hi anem a hores puntes, posem-nos una bona protecció, no estem més d'una hora cara al sol, evidentment, perquè això seria absurd per la pell, i, evidentment, no prendre massa alcohol, això sempre, ja sabem quina cara fem després d'una nit amb massa alcohol, i com està la nostra pell, que sempre ja ens ho diu tot, no massa alcohol, no tabac i no cosmètics de mala qualitat. Perquè és evident que si jo menjo bé, però estic molt al sol, o prenc molt alcohol, o fumo, la meva pell ho notarà. Per tant, el que us deia al principi, no tenim que fer res especial, tenim que menjar bé, però tinguent en compte que la pell és un òrgan molt important i que la pell ho reflecteix tot. En fi, segur que tots fem bona cara, molt millor cara, amb bona dieta o no, perquè estem més lliures,
perquè el malson queda enrere i perquè sembla que ara ja comencem a respirar d'una altra manera. Bé, desitjo que tots esteu molt bé, no deixeu de cuidar-vos i ens veiem molt, molt aviat. Moltes gràcies.